Després de 5 anys a Eivissa i una temporada a Salamanca, per a Jordi Fernández fer-se càrrec del gran projecte de Ciutat Ros Casares és una bona recompensa. Per mi representa primer un premi, no? O sigui, ara, a tants anys de fent aquesta feina, està ara, no dic acabar, però està ara pues, el millor equip, no? La pressió de mantindre l'hegemonia de l'equip valencià en el bàsquet femení no incomoda el tècnic català. És una pressió que és molt més gratificant que quan portes un equip que té problemes, no? Aquest tens molt bones eines per treballar i per tant sabem que el nivell d'exigència és molt gran. Jordi Fernández, a més, està encantat amb la plantilla de què disposa. Tinc un equip gran de profunditat, tinc jugadores per fer moltes combinacions tàctiques i a més que és importantíssim que jugadores d'aquest nivell que són pues, quasi bé podríem dir que estrelles o pues, del milloret que hi ha al món sigui un grup tan unit i tan humil. Però la imbatibilitat en l'Eurolliga no li ha tret, de moment, l'espineta de perdre davant el gran rival de Salamanca. Perdre a Salamanca a mi em va sentar mal. No a Salamanca, perdre no m'agrada i no... Jo crec que sóc bastant guanyador i perdre sempre em dona molt que pensar i, a més, pues, bueno, crec que va ser un partit que podíem guanyar. Per a oblidar els disgustos, descobrim que el tècnic de l'Hospitalet, a més de passejar per la ciutat de les ciències, l'apassiona la boxa. Que són tant els nervis que passem que jo crec que a vegades tindríem que fer una mica de boxa nosaltres sols, sense barallar-nos amb ningú, però sí que trauríem una mica d'adrenalina, sí. Per davant queda molta temporada i l'ambició de Jordi Fernández per al seu equip no té mesura.